sora baixa dins l'horitzó. Bones. Què ens podeu dir de Maria Rigol Ordi, el Gran Reserva? Bé, els dos vins que teniu, que han seleccionat la guia de vins. Exacte. Mira, el Gran Reserva en aquest cas estaríem parlant del Trident del Cava, Xarel·lo Macabeu Parellada, anyà 2011, amb una criança en aquest cas de 6 anys, en aquest cas de 60 mesos. Un producte molt fresc, molt elegant, amb una bombolla extremament integrada, i un producte de Gran Reserva, tot un natura, que és tot el que fem Maria Rigol, i anem a buscar un producte extremament gastronòmic. Vale? Molt bé. I què ens pots dir de l'altre que ens presenteu? En aquest cas també és una altra Gran Reserva, és un Gran Reserva de 50 mesos. El que busquem amb aquesta gamma forma part de la gamma de microtiratges, són edicions limitades de productes una miqueta diferents que ens permeten experimentar i sortir una miqueta del tall més clàssic de cava. És collita 2012 i és un monovarietal de xarel·lo. 100% xarel·lo, amb aquesta criança de 50 mesos, un Gran Reserva també, però de tall bastant diferent al nostre Gran Reserva de la gamma clàssica, anant a buscar complexitat, anant a buscar aquesta evolució, aquesta estructura i aquesta autòlisi, però sobretot amb una xarel·lo, amb una acidesa que ens dona molta i molta frescor a la boca. I d'aquests caves, aquests vins que tenen una llarga projecció en el temps. Molt bé, us permeteu una mica el joc, no? Correcte, sí. Sortim una miqueta d'aquesta zona de confort i intentem això, provar nous copatges, provar noves varietats i passar-nos-ho bé i que esperem que el consumidor també disfruti a l'hora de descobrir-los. I tant, doncs moltíssimes gràcies i que tingueu molta sort. Cau el sol de sora baixa dins l'horitzó, damunt la mar rissada els avions. Cau el sol de sora baixa, vermell i talent, massala i merengada, saber